Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Bairena, en spa de la platja de Gandia. Comencem el test de magazine. Avui els anem a parlar d'un projecte solidari més que interessant. Després de 2 anys de no poder desenvolupar-lo, evidentment a motiu de tota aquesta situació que tenim, ja ha sigut una realitat. Es tracta d'un projecte solidari internacional que ha dut, podríem dir, el nom de Gandia, fins a una zona de Tanzània, la zona de Moshi. És un espai on està el Kilimanjaro, de ben segur que això sí que el sona. De què es tracta? El nom és a través d'una ONG, Jumari, però que té la seva seu en Valladolid, però Gandia està molt, però que molt present en aquesta aventura solidària. Una d'aquestes entitats, perquè hi ha clubs esportius, que també en parlarem amb ells, un d'aquestes entitats és un centre educatiu, un centre escolar. Estem parlant del centre públic Cervantes de Gandia. Ahí treballa un educador, que ja el coneixeran, el presente. Salvador Ferrer, Salvador, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, gràcies per convidar-nos. Bueno, tornem a veure's les cares per a parlar de qüestions importants, deia jo, es pares com a persona involucrada a través de diverses ONGs en els projectes solidaris, no?, de caràcter internacional, en aquest cas que es du fins a Tanzània, i sempre és a vessant educativa, no?, com a educador del Col·legi Cervantes, i per això també ens acompanya com a director del Col·legi Cervantes de Gandia, Marcos Grau. Marcos, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per convidar-nos. Bueno, ahí es esperen també. Completarem esta entrevista, després ens acompanyaran els representants de 2 clubs esportius, com és el Club Atletisme Sa Forteica i el Club de Córrer El Garbí, que ens explicaran quina ha sigut la seva participació en un projecte que deia jo que ha dut el nom de Gandia fins a Tanzània, ha sigut ja realitat després de 2 anys, però una breu introducció. Per què heu anat allí a ajudar a xiquets xiquetes d'un orfanat i també a un col·lectiu de dones en risc d'exclusió social, podríem dir, no? Comenta'ns, Salva. Doncs la veritat és que en un principi és una cosa curiosa i com es podeu imaginar, després de 2 anys totes les coses canvien molt i són 2 anys no qualsevols, sinó que són en plena pandèmia que ens pilla de sobte, per dir-ho d'alguna manera, i tot se refà en el pas del temps. Aleshores, per començar breument, és veritat que jo comence personalment com a assessorament de la meva neboda, Rebeca Denia, que ella és traductora i intèrpret, que viu a Londres i treballa allí, i també està explorant també la vessant educativa, i em demana ajuda per a fer un projecte amb una amiga, i nosaltres comencem a valorar per tots els contactes que tenim, per tota la poca experiència que mai és massa, i aleshores contactem amb Jumari, que tenen la seu a Valladolid, sí. I ells treballen amb economies locals de diverses parts del món. Aleshores, quan ja concretem el projecte, el més idoni per a elles, jo a poc a poc també vaig involucrant-me i al final també els proposa que jo també puga prendre part, perquè és un, com tu bé has dit i com molta gent sap, sempre que podem dur la pedagogia més enllà de l'escola, ho aprofitem. I aleshores tot es du a la realitat, però clar, tenim el paró de la pandèmia i ahir ens ve de sobte també una trista bofetada de realitat i hem de parar. Sí. Però clar, vosaltres ja s'ha realitzat el desplaçament a Tanzània. Sí, evidentment, nosaltres això ho parem. Estem pendents de l'any següent, que és aquest estiu de l'any 2021, sí. De reprendre-ho, tampoc podem per qüestió de logística i per problemàtiques diverses. Clar. I aleshores ens queda l'últim recurs, que és el de Nadal, el passar un Nadal que moltes persones sempre pensen és que el Nadal és per estar en família, és per estar també desconnectar un poc no, però anar-se'n a Tanzània. Sí, i anar-te'n a Tanzània també amb tota la incertesa i tota la preocupació dels temps que corren no és fàcil, però nosaltres ens decidim i al final a la tercera mai va la vençuda. Ara parlarem al detall de perquè la idea era ajudar a xiquets xiquetes de Samaria, que és un orfanat, i també al grup El Rashida, crec que es diu, és una associació de dones. Ara en parlarem, però suposo, Marcos, com a director del Col·legi Cervantes,
un plaer, no? Participar, estar present i col·laborar també com a centre escolar. Sí, a través de nostre company Salva, que porta 2 anys treballant amb nosaltres, i ja pues, el coneixeu, és una persona compromesa, és una persona solidària, inquieta, i ens va convoyar un poquet en tot això, em va comentar el tema del viatge a Tanzània i vam intentar pensar com podia el centre ajudar i pues, valorant el portar material allí o què fer, pues, van decidir que el millor anava a ser que ens deixarem de complicacions per el tema de la logística, per el Clar. Tema de... Per les fronteres, aduanes... Sí, possibles problemes ahir en les duanes i això, de fer una xicoteta aportació econòmica que va fer el centre a través del seu professorat i bé, orgullosos de portar el nom del Cervantes sí. per tot el món i ja sabem que el centre és molt implicat en les causes socials i tenim una realitat que és a xicoteta escala un poc el que passa a Tanzània, però clar, no es pot comparar. Així és, no donar l'esquena, això és el que en més d'una ocasió ho hem comprovat amb altres assumptes, no donar l'esquena a aquestes realitats, a aquestes necessitats de col·lectius d'arreu del món i el Cervantes, ho ha demostrat més una vegada, no dona l'esquena a aquestes realitats tan extremes. Realitats extremes, comentàvem, anem per parts, comentem per aquest orfanat, Samaria, heu estat en contacte i aporteu, no?, a cobrir aquestes necessitats de l'orfanat. Sí, perquè la veritat és que és una realitat, la veritat que bastant dura, és una realitat bastant dura que quan visitem, perquè també és veritat que també comptem amb pocs dies de viatge, sí. Perquè en un principi anàvem també a treballar. Tenim molt de treball fet des d'ací com a projecte, però a l'hora de la veritat, clar, necessitàvem de 3 setmanes a 1 mes de realització ja in situ, de treball allí, en metodologia també pedagògica, en metodologia esportiva, el que farà falta. Aleshores, el nostre últim propòsit és visitar els projectes, conèixer a la gent, viure la realitat de primera mà, però nosaltres l'experiència és tan de xoc, diguem, que nosaltres ens involucrem en la mesura de lo possible, una vegada estem allí, que de per dir-ho d'alguna manera, d'una previsió que teníem d'estar X dies, estem X més tot el que faça falta. O sigui, no volem, perquè volem aprofitar, prioritzem estar en l'orfanat tot el major temps possible, que a la fi ho aconseguim. Ah, no sé, quines persones heu format aquest grup que s'heu desplaçat fins a Tanzània? Sí, gràcies per preguntar-ho, perquè és veritat que en un primer moment, clar, allí també la realitat que ens donem compte una vegada estem allí és que la gent no està anant ara, o sigui, van en comptagotes, de tant en tant, o sigui, estem nosaltres sols, la meva neboda, jo mateix, i després ve un xicón també molt valent de Barcelona, Guillem Costa, que també porta el seu material, i els tres ens acomboiem allí d'una manera tremenda, i som, per dir-ho d'alguna manera, en tots els dies que hem estat allí no hem vist a cap europeu en la zona de Mossi. Sí que és veritat que hi ha gent, que això també és molt important per a ells, reactivant l'economia turística, fent safaris, fent altres projectes turístics, que benvinguts siguen, però treballant un poc en la immersió social, diguem, més directa, sí. Zero. Mm. Clar, estem parlant de Marcos, de xiquets xiquetes d'un orfanat en la zona de Tanzània. Ens podem imaginar aquesta realitat tan diferent a la dels xiquets xiquetes alumnat del col·legi Cervantes. Jo crec que és important, no?, aprofitar per això, aquesta vessant educativa, pedagògica que es fa en el lloc, en Tanzània, però traslladar aquest exemple, no?, a les aules del col·legi perquè els jovenets siguin conscients. Sí. Els alumnes han de conèixer altres realitats que passen al seu voltant o a l'altra banda del món, com és el cas, però un dels nostres objectius és una formació
integral. Sí. Formem com a estudiants, formem com a persones solidàries, com a persones empàtiques, i bé, és algo que és inseparable del nostre centre, que té una peculiaritat de la que estem orgullosíssims, i és que és un alumnat molt divers i coneixem molt bé la realitat d'aquestes... D'altres cultures, d'altres poblacions. Sí. Bueno, i a més, estem parlant en aquest cas d'aquests missatges, no, que es llancen. En aquest cas, coneixem perquè per ells és una aventura, no? Quan es comencen a parlar de què han fet en Tanzània, no? Que ha estat també participant del col·legi, el seu col·legi Cervantes, a través d'aquesta aventura i el mateix a través del joc, en aquest pati que hi ha també, no? Sí, que efectivament. Aquests valors d'igualtat entre totes les persones, és una manera, no? A través del joc, a través de l'aventura, participar. Col·lectiu de dones en risc d'exclusió social, el Rashida, que també són protagonistes, no? Salva, sí. Anem al detall un poc de quin perfil de dones es tracta i com ha estat ese contacte. És que està tot lligat, la veritat que és un cercle que també un dels motius dels quals nosaltres també ens apropem a visitar aquest projecte i també implicar-nos un poc, és també, com tu bé has dit, l'exclusió i sobretot especialment també de la problemàtica dels xiquets. Perquè xiquets i xiquetes, que estem parlant de dones en exclusió social, dones separades, que també hi ha altres temes de violència de gènere, d'abandonament... Bé, és molt complex, perquè allí també hi ha un problema també de sida molt gran, sí. No? I hi ha una afectació social, d'estructura social molt gran. Sí. I aleshores estem parlant de famílies monoparentals, clar, encapçalades per dones, amb una mitjana de 5 fills per dona. Mitjana. Aleshores això també comporta en una zona... Fills en situació extrema. Sí, extrema total. En una zona molt humil, molt no sé, molt extrema en tots els sentits, i això també implica que no estan escolaritzats els xiquets, i aleshores se vol actuar amb ells i amb elles de la millor manera possible. Sí. Aleshores tot sempre també acaba també tinguent un component també pedagògic, quan sempre ho dius que és veritat que potser la pedagogia sempre té aquest sentit, no? Aquest sentit d'implicació en la comunitat. I jo en aquest aspecte també que sempre t'has d'implicar, jo també hi vull aprofitar-ho que també està Marcos en directe en el programa, que és veritat que el col·legi jo sabia que s'havia d'implicar, això és un fet, i no sols el col·legi, la gent s'implica. Però moltes vegades el que jo sí que agraeix molt i vull agrair-ho de veritat és l'actitud, perquè sempre podem trobar camins de col·laboració i camins d'aportació, sí. I moltes vegades ens falta un poc d'actitud, i poques, també és veritat que hi ha que dir-ho, però és que en el nostre cas, és com dir, tu has dit molt bé, que nosaltres estem molt conscienciats i molt acostumats a tractar amb molta diversitat i amb molta... Sí, amb molta... Sí, exacte, molta problemàtica, podríem dir, i aleshores sempre estem allí. I és que és el nostre paper, també, és que és el paper de l'educació. Jo crec que a vegades, a lo millor, poses èmfasi en algo que hauria de ser tan normal que a vegades no ho és tant. I és que ha de ser això. Així és. Podria dir que l'educació ens fa persones més lliures, ens fa persones més conscients i més involucrades en el nostre entorn. Marcos, director del Cervantes, bueno, des de fa poc, no?, com a director. Sí, fa poc. Oficialment des de juliol, que és quan cessa l'antic director, que és Paco. Paco Sansaloni. Sí, Paco Sansaloni, company i amic, a més. Ah. I al setembre ja és el relevo de fet. Mm. Però tu portes 6 anys en el centre, no? O sigui que realment eres molt conscient com a docent, com a mestre del col·le, d'aquesta implicació, no? De l'evolució, sí. del centre, en aquest nou centre també, tan fantàstic. Nou centre, i anime per a que les famílies coneguen també, així, quan fem les portes obertes, que vinguin a conèixer el centre i que vinguin, que vegin el canvi, que vegin que tenim un col·le molt, molt, molt bonic. Sí. Del col·le. Sí. Vam fer una visita, vam fer un magazín dedicat al pati, sí. I va ser fantàstica l'experiència en aquestes cuines que hi ha
en aquest jardí també, no? Sí. Els patis vius, el projecte de patis vius, ahí, que anem a passar-ho també a primària. Estem ja treballant en un projecte, el que passa és que ens volíem esperar un curs més per a poder treballar-lo millor, que implique també tota la comunitat educativa, sí. I tindré un pati de primària també que deixi els estereotips, que no siga la dictadura del baló, que no siga tot futbol i que puguem jugar xiquets i xiquetes a tot tipus de jocs, llegir, sempre dins de la sostenibilitat, de la inclusió, de la igualtat. I bé, el centre com a entitat social pues, ha de ser exemple i ha de treballar conjuntament amb pues, ONGs, amb clubs que, esportius de la zona, ajuntament, per a unir forces i ajudar a famílies que ho necessiten. I bueno, això és un poquet les idees que tenim. Així és, la filosofia és un centre que treballa en les aules, però connectat amb la realitat que l'envolta, no la realitat més pròxima. Inseparable, també, és inseparable. En aquest cas, com Tanzània, ni més ni menys. Anem a fer un paronet punt i seguit, perquè estem, ara tu ho acabes de nomenar, Marcos, aquesta implicació de dos clubs esportius, el Club Atletisme Safor Teica i el Club de Correr El Garbí. I clar, la gent dirà que pinten, entre cometes, estos clubs esportius de la nostra comarca. Marcos, gràcies per acompanyar-nos. Com vosaltres. Enhorabona per aquesta tasca com a director, en aquest cas cap visible del Col·legi Cervantes. I aquesta imatge és la que ens introduís en aquesta implicació dels dos clubs esportius. Ahí veiem. Bueno, Salva, ahí estava aquesta imatge que ens introduís en la segona part, aquesta vessant, no? Aquesta participació esportiva. Comenta'ns la imatge que acabem de veure. Sí, és una bonica manera, no? de començar aquesta col·laboració, no? dels dos clubs de Gandia, el Garbí i el Safor Teica. I sí que és veritat que com podem veure en la foto vam estar treballant en ella, de quina manera podíem comunicar bé aquests valors que volíem transmetre i que volíem comunicar en el sentit de dir realment què estem fent allí amb tota aquesta tasca i amb tot aquest esforç. I és veritat que veiem a un xiquet i a una xiqueta que estan mirant en un espai obert, estan mirant cap a l'horitzó, dins de les seues circumstàncies, que es pot veure bé, sí. I sempre d'esquenes en el sentit de que nosaltres ens vam influir en la construcció d'ella, en Alfredo Jar, que és un artista xilè, que ja va treballar en Ruanda, en tota la problemàtica de Ruanda, i els xiquets d'esquenes, que es deixen d'esquenes? Tota la problemàtica que tenen, tota aquesta experiència tan traumàtica que haurà sigut, perquè és molt dura i no cal recrear-se en ella, i lligar tot en això entren perquè les samarretes del Garbí i del Safor. Uh-huh. I és una aportació tan bonica i tan valuosa, perquè nosaltres, quan, com havíem comentat al principi, després de 2 anys d'intentar definir bé el projecte, hem de canviar de perspectiva, que sí. També aquesta idea també és molt interessant, de noves mirades, a l'hora de dur quin material o de dur quina aportació al projecte, sempre parlant allí, a Tanzània. I pensem ja clarament, com no podem ni descartem tot el tema sanitari, descartem altres temes informàtics que estàvem esperant i que no vam poder concretar, i pensem que també l'esport lliga fenomenalment amb aquest esperit pedagògic i solidari, i pensem en l'atletisme, que jo també personalment, tota la gent, perquè l'atletisme també és un esport molt, molt comunitari, molt social, molt, bueno, com tot l'esport, sí. No anem a dir tampoc és més ni menys, però quins són els dos clubs que nosaltres volíem que Gandia estiguera ahí present, amb el col·legi i amb els clubs d'atletisme, que són els dos grans referents de la ciutat i de la comarca, sí. No? Que jo això també vull posar-ho, sí, també, sí. De relleu, que són el Club de Correr El Garbí i el Club d'Atletisme Safor Teica, i això ja ens ho poden dir ells, que només els demanem la possibilitat de col·laboració. Bé, tenim les portes obertes. Des del principi, sí. Un sí, però bueno, no ho diré jo, sinó ho diran ells, que són
el representant d'aquests dos clubs, com a vicepresident del Club de Córrer el Garbí, Jordi Pascual. Bona vesprada, Jordi. Hola, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos, per contar aquesta experiència, no?, solidària. I com a president del Club Atletisme Safort Eica, Vicent Mosca. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, vos vam cridar les portes, els dos clubs, les dues entitats, sabeu molt bé el que és ajudar a aquell que ho necessita. Fem una primera valoració d'aquesta experiència. Aportació de material esportiu, no? Comenteu-nos, entre els dos. Jordi, bueno, pues sí, Salva es va dirigir, com bé ha dit ella, al club, veure de quina manera podíem col·laborar en el seu projecte, que jo crec que és un projecte molt bonic i m'agradaria, bueno, l'encoratge a que continuï en aquest projecte, però molt bonic. I en el primer moment que ens va demanar la nostra col·laboració, pues, vam tindre les portes obertes. Ell va considerar que la millor forma que podien col·laborar era en l'aportació de material i, efectivament, nosaltres li vam, des del primer moment, li vam facilitar tot el material que disposàvem i que ell podia emportar-se, perquè realment li haurem pogut aportar molt més de material, però dins de les limitacions que tenia, pues lo que va a voler se ho van portar totes les portes obertes. Vicent, sí, hauria d'adaptar-se, no? Sí, perquè és el que bé diu Jordi. Nosaltres les portes les vam obrir en seguida perquè som solidaris i el projecte era molt, molt il·lusionant. I en quant a la roba esportiva i tot el que es van portar, pues ojalà haver pogut emportar-se més, però que, vamos, en pròxims projectes sap que pot comptar amb nosaltres tranquil·lament, perquè si alguna cosa tenim és roba esportiva i sabem d'atletisme, que és el que diu ell. Ojalà puguem inculcar a tots els xiquets el que feren esport allí, a través nostre. Així és. El que comentava jo abans, els clubs, tant el Garbí com el Safort Eica, sabeu, no és la primera iniciativa solidària en la qual esteu presents, no?, les dues entitats esportives. Nosaltres, des de logo, no. Nosaltres l'any passat en Vicente Berenguer, en el sacerdot, ja vam fer un projecte molt il·lusionat a través de l'empresa Teica. Nosaltres tota la roba deportiva que vam poder replegar, vam replegar vora dos palets i l'empresa va replegar tot un contenedor sencer per anar allà a Moçambic i sí, vam fer un projecte molt, molt, molt bonic. Vam aportar moltíssima roba. Vam fer tot l'estocatge que teníem en aquest moment de roba, el vam enviar tot cap allà. Sí. I per això jo li dia a Salva, li vam comentar de que ojalà s'hauria pogut emportar més i hauria sigut un poquet abans, però vamos, de si a que torni a fer un altre projecte d'este, segurament tant el Garbí com nosaltres tornarem a generar més producte i si és precís el comprarem i que se l'emporti, és dir, que en això ho tenim clar. Tenim que ser solidaris en tots aquests temes perquè a través de les entitats nostres, a nivell estatal seran solidaris, però el que és el tema de Salva, de buscar a la gent, sempre té que buscar gent com nosaltres i que siga solidari, perquè a través de nosaltres es té que fer tot endavant. Ah, així és. Jordi. Bueno, jo crec que el que és la part solidària, el Club del Garbí sempre l'ha tingut molt present, ja no sols a nivell de la col·laboració en aquest cas, sinó que, per exemple, en els esdeveniments esportius que hem fet nosaltres, principalment, sobretot, en la cursa de la Sant Silvestre, des dels seus inicis, sempre ha sigut una cursa solidària 100%. Una solidaritat un poquet més pròxima, perquè no oblidem que així també tenim que treballar aquest camp de la solidaritat, i sempre l'han dirigida, pues, al Preventori, als franciscans o alguna entitat en concret, uns anys a Creu Roja, uns altres anys a diferents projectes, i crec que això també és una part que l'atletisme sempre està ahí, o sigui, ja no sols a nivell internacional, per dir-ho d'alguna forma, en projectes en el Tercer Món, que sol dir-se, no, i en projectes locals. En projectes locals. Sí. Crec que també és una forma d'aquesta solidaritat aproximar-la a lo que és la ciutat. Que el ciutadà de Gandia vega que els clubs estan implicats en la seva proximitat i també en un projecte que està prou lluny. Bueno, el que comentava al principi, l'On de Gandia està sonant en Tanzània, esa presència solidària, gràcies, en aquest cas, als vostres dos clubs. I a més, una reflexió que vos faig als tres, el que estem dient, no?, aquests valors d'ajudar, d'igualtat d'oportunitats, de recolzament, de solidaritat, l'esport, sempre parlem de l'esport com a transmissor d'aixòs valors, no?, de som un equip, i ens ajudem uns als altres. És fonamental, no?, aquesta qüestió. Sí, sí, per suposo. No, Salva. No, Vicent, digue. No, nosaltres a nivell esportiu som, crec que, dos clubs molt importants a nivell autonòmic i tenim les nostres rivalitats, però a l'hora que ens hem assentat per a fer qualsevol cosa solidària sempre hem estat presents. És a dir, que no té res que veure la rivalitat en el projecte que anem.
perquè nosaltres al final, els clubs, tant ells com nosaltres, el que volem és fomentar l'esport en la societat. No tens altra finalitat, perquè nosaltres som una empresa, perquè podem considerar una empresa, però sense ànim de lucre. Perquè nosaltres tot el que anem a destinar, tots els nostres esforços, és perquè la gent practiqui l'esport. No busquem altra cosa. Entonces, a nivell popular, a nivell de xic, sobretot a nivell de xiquets, tenim els dos unes escoles d'atletisme molt potents i el que fem és potenciar l'esport en els xiquets i els majors, a través dels menuts, van integrant-se als clubs. Sí, nosaltres el que fem és això. I escolta, nosaltres pot haver molta rivalitat, que ho hem comentat moltes vegades, però el dia que ens assentarem... Jo li arribo. Claro, perquè és una rivalitat sana. Sí, com pot ser. És esport, hi ha competitivitat. Però que vull dir-te jo que si demà ens presentara, Salva, un altre projecte il·lusionant d'aquest tipus, segur que ens assentaríem i no hi havia cap problema. Perquè estem per això. És més, encantats de compartir taula, no?, en aquest sentit. Sí, jo crec que no sols en aquest projecte, sinó que en tot no té per què no haver això. Jo crec que això, o sigui, nosaltres des que entren els xiquets en l'escola el que estem intentant és fomentar els valors. O sigui, a banda del que és la pràctica esportiva, etcètera, jo crec que és una vessant que es treballa molt en el Club de Correr el Garbí i suposo que també en el Club d'Atletisme Safor es treballarà, és el fomentar el valor en els xiquets, no la competitivitat, sinó el crear eixa camaraderia, eixa club... Sí, quan es comença no practiquen l'atletisme, No competir, sinó, o sigui, sí, competir, però quan acabes, agarrar-te del braç, igual que estava en la imatge d'estos dos xiquets, que bé puga ser en el Safor, que bé puga ser en un altre club, ja no sols a nivell local, sinó a nivell de tota la comunitat. O sigui, a l'acabar tu has competit, però has acabat i t'has agarrat del braç de l'altre company i has donat l'esquena a tots els problemes i has continuat mirant endavant. Jo crec que això transmetria també un poquet el que són els valors de l'atletisme i els valors que estem intentant inculcar als xiquets a través de l'atletisme. Sí. A més, estem parlant de ja per anar acabant aquesta xerraeta, Salva, estem parlant de la zona de Tanzània, l'àrea de Moshi. Clar, jo he nomenat antes on està el Kilimanjaro, que sí, això és un atractiu turístic, però moltes vegades parlem d'aquestes destinacions, parlem com a destinació turística, però baix hi ha una necessitat extrema com la que estem traient ara a la llum. Sí, és una zona molt deprimida i molt humil, i sí que és veritat que un matís molt important és que allí les estructures socials estatals, podríem dir, no arriben, i aleshores fa una falta, i sí que és veritat que a més aquests dos anys han sigut desastrosos per a la seva economia turística, que sempre també és podria estar un poc professionalitzada en el sentit que és molt difícil que arribi. El turisme és molt important, així, allí i en tot el món. Però és un gran motor econòmic. Exacte, que arribi a la base també social és molt difícil. I sí que és veritat que el que hem estat comentant ara, i tornant a lo millor a la fotografia, sí que jo voldria acabar de lligar-ho tot un poc, que sí que és veritat que un dels regals de la vida és el compartir. I hem de compartir, i allà està l'esperit de l'esport, l'esperit de l'educació, l'estar oberts al món, l'aprofitar tal vegada unes circumstàncies que ara han sigut a Tanzània, estem oberts. Que així n'hi ha necessitats, clar que sí, però no podem ni tancar la porta a poder col·laborar en un lloc o en un altre, i això sí, intentar inculcar també un poc de calma i de serenitat a l'hora de ser conscients de que, clar, és que l'ajuda no és que faci falta allà, sí, fa falta sempre. Sí. I també a vegades molta gent que materialment està molt ben situada i també necessita ajuda, en certa manera. I jo també voldria també posar èmfasi, que ja veurem també les imatges un poc de l'orfanat, que són molt dures. Sí, sí. Són molt dures, hi ha molta necessitat, hi ha molta mancança, però espai, també hi ha molta dignitat. També hi ha molta dignitat, hi ha molta alegria, hi ha molta vitalitat i hi ha molt el que han parlat, tal vegada, sobretot ells dos, que han parlat molt de treball en equip, i això també és l'educació, la pedagogia i els valors. No n'hi ha desídia, no n'hi ha... Hi ha treball, hi ha organització, hi ha conscienciació i hi ha implicació. I això sí que és, jo també tinc moltes ganes de passar tot aquest material audiovisual a nivell escolar i a nivell també local i comarcal per televisió, sí, de veure com funcionen. Hauríem d'anar un poquet més tots per allà i també, i veure realment també, el problema que...
que sí, hi ha aquests ser conscients de ses sí, dures sí. realitats. Sí, perquè a vegades van passant els dies i no mos donem jo compte. Jo sols voldria comentar-li a Salva una experiència que vaig tindre jo i perquè mos donem compte de lo que estàs comentant tu ara de si que és d'allí. O sigui, jo vaig tindre la sort de poder anar a Camerún, vaig anar a un poblat que n'hi havia allí, bueno, pues anava acompanyat de José Luis, i quan arribàvem, pues els xiquets van eixir cantant-nos, i clar, jo li pregunté a José Luis. Escolta, què estan cantant amb aquesta gent i tal? Estan donant-vos les gràcies per haver vingut a veure-vos. Ja, veus, que bonic. Però el que estava comentant ell de l'alegria que viuen allí, etc. Jo crec que sí que és cert, i puc compartir el que està dient ell, i també un poble que està dient Vicent, crec que hauríem d'anar tots allí a veure això. I si tu has portat un bon reportatge i tal, crec que seria molt interessant que el veguera tota la gent. Encara que no serà el mateix que veure-ho en directe, però crec que aportarà molt de valor. Bueno, no podem anar tots físicament, però per això vosaltres hem volgut convidar-vos per a acostar a la gent aquesta realitat, aquesta experiència solidària, acostar-la a totes les persones que ens acompanyen. I entre tots heu fet que s'incremente aquesta dignitat que hi ha en aquests espais, en aquest orfanat i en aquest grup de dones en risc d'exclusió social, amb xiquets al seu càrrec, Rashida. Moltíssimes gràcies, Salva, Jordi, Vicent, per acompanyar-nos. Enhorabona per aquesta tasca. I de ben segur que més pront que tard tornem a parlar de solidaritat al cantó o a l'altra part del món. De ben segur que tornem a parlar d'aquesta qüestió. Nosaltres som portadors de les idees de Salva Almeri. Tota pedra fa paret. Entre tots fem la festa, que m'agrada dir. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Posem ja el punt i final a este programa tan especial que ens ha dut fins a Tanzània. Ja saben, un espai, han estat Kilimanjaro, que acabem de conèixer una realitat molt extrema, molt dura. I des de Gandia, així t'ajuda gràcies a implicació de diverses entitats. I és que l'esport compartix molt d'aixòs valors que Salva ens comentava a través d'esta ONG, Jumari, que Gandia està present i ha contribuït a augmentar la dignitat d'aquests xiquets, xiquetes, d'aquestes dones que estan en risc d'exclusió social. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més. Ens acomiadem des d'ací, des de l'hotel RH Bairena, en spa de la platja de Gandia. I ja saben, si tenen ganes de més, en trobar-nos ací, en Teresa Fort.